Hola, sóc el Xavier Sorribas, investigador del grup de recerca Horta i professor del Departament d'Enginyeria Agroalimentària i Biotecnologia de la Universitat Politècnica de Catalunya. Em dedico a l'estudi de nematodes fitoparàsits, estudiar la seva biologia, com interactuen amb la planta, els efectes que produeix i la forma de poder-los gestionar. Els nematodes fitoparàsits són paràsits obligats de plantes que s'hi troben habitant al sòl i que parasiten les arrels. I això el que provoca és una falta d'absorció d'aigua i nutrients, debilitant-la i provocant davallades de producció que són força significatives. En cultius d'horta poden arribar a produir pèrdues de fins al 80, gairebé 90% de la producció i poden, a més, interactuar amb altres patògens del sòl, incrementant les pèrdues de producció que generen el cultiu. Aleshores, dins de lo que serien les mesures de gestió que anem utilitzant, bàsicament són alternatives als productes químics, donada la legislació actual en l'àmbit europeu de reduir dràsticament el seu ús. En aquest sentit, utilitzem el que serien varietats o portaempelts resistents, determinem si el seu grau d'eficàcia, si els nematodes són o no capaços de trencar aquesta resistència, segons com s'utilitzin, així com utilitzem inductors de resistència, siguin biòtics o abiòtics, per tal de millorar les seves prestacions. Tota aquesta combinació també la barregem amb el que serien pràctiques agronòmiques, com ara la rotació de conreus, en el qual es van succeint aquestes plantes portadores d'agents de resistència amb aquelles altres que, sense tenir-les, se'ls hi pot induir a través d'aquests agents que acabo d'esmentar.